Hola, Antín. Pues avui tenim un agrocope marcat per l'actualitat i és que ahir, per fi, va arribar una d'aquestes notícies ben esperades dins del sector citrícola. La Comissió Europea va anunciar la implantació del conegut com tractament en fred per a les taronges procedents de tercers països, especialment des de Sud-àfrica, i que es troben afectats per la plaga coneguda en castellà com la falsa polilla. Per això, toca veure com ha sentat al sector i altres protagonistes aquesta notícia. Comencem per la clau més política, pel Consell, que es congratulava d'aquest èxit. El president Ximo Puig indicava que es tractava d'un pas molt important per a la protecció de la nostra citricultura, que s'ha lograt gràcies a l'estreta col·laboració entre Generalitat, Govern i el propi sector citrícola, mentre que la consellera d'Agricultura, Mireia Mollà, indicava que la unió de pressió exercida per Intercitrus, la Unió, el conjunt d'entitats agràries, la Conselleria i el Ministeri ha sigut clau en aquest resultat que amplia la seguretat vegetal front als privilegis comercials i fitosanitaris de tercers països. Això sí, recordava la consellera, que ja s'ha traslladat al ministre d'Agricultura, Lluís Planas, la necessitat d'estendre el tractament en fred a les mandarines i també els pomelos per erradicar el risc fitosanitari d'aquesta plaga. Anem a seguir analitzant el que suposa. I ho fem ara en el secretari general de la Unió de Llauradors i Ramaders, Carles Peris. Molt bon dia. Molt bon dia. Com diem, este anunci tan esperat durant mesos i anys que per fi ha arribat en el que és un primer pas del que se demanda des del sector citrícola valencià. Sí, la veritat és que és un anunci important i és un primer pas per a defensar la sanitat vegetal de la citricultura valenciana. Al final, la Unió Europea va exigir aquest tractament en fred, però només a les taronges de tercers països que tinguin la plaga de la falsa polilla. Per tant, ahir ens falta ara donar l'altre pas, que és que s'introduïsquen les mandarines dins de l'obligatorietat a fer el tractament en fred, perquè nosaltres entenem que la falsa polilla no fa distincions, igual pot atacar a una taronja que a una mandarina. Sí, no sé si la sensació és això, que és el primer pas s'ha donat, però que de moment el primer pas ha quedat un poquet curt. Sí, diguem que és un primer pas important, però insuficient, perquè, de fet, en els informes i les dades que s'han presentat en Brussel·les i que s'han treballat àmpliament per al sector, ja contemplàvem que sí que és de veres que les mandarines tenen menys deteccions en frontera, perquè, per exemple, en taronges en els últims 5 anys van haver més de 80 interceptacions i en mandarines només 9. Però, clar, si tu vols una protecció de la teua sanitat vegetal al 100%, per pocs envios que n'hi hagin de mandarines en falsa polilla, igual te la poden introduir. Per tant, hauria de ser un reglament per a tots els cítrics i així estandarditzar un protocol per a, diguem, a nivell mundial, no? Per a tots. I no tindre esta moratòria, no? Perquè ara el que han fet és la Comissió Europea aplicar-lo a les taronges i donar-li una moratòria a Sud-àfrica i a Israel, per exemple, que és un altre país que té falsa polilla i no va estar obligat a fer el tractament en fred en mandarines, els han donat una moratòria temporal. Per veure si no s'augmenten les deteccions en frontera de falsa polilla, pues continuaran igual, però nosaltres pensem que per poques que neixen haurien d'unificar els criteris i així evitem el risc. De moment, el que suposa aquest pas, aquesta campanya encara no se notarà, però sí que a la vinent, especialment en unes varietats com són les grans, les de taronges, també suposarà un alivi dins del mercat, no? Aquesta introducció del tractament en fred, perquè també suposarà que les taronges importades de Sud-àfrica tindran que augmentar un poquet el preu. Sí, evidentment, l'increment de cost de les taronges sud-africanes només per aplicar el tractament en fred pot estar entre 4 i 5 cèntims per quilo i també els sud-africans van a tindre que fer inversió per adequar d'una millor forma els seus ports d'embarque, perquè se necessita fer el pre-culling, que diuen que és un tractament en fred previ a embarcar, i per tant ells van a tindre que manejar fitxa, no? I van a tindre que fer una inversió i se va a equilibrar, no? Ixa competència desleial que nosaltres sempre hem estat defensant de que no podia ser en un mateix mercat, que neixen ixes diferències i ixes doble vara de medir entre productors, pues això va
a evitar-se, no? En part, van a tindre un augment de cost. Jo crec que Sud-àfrica i els importadors que tenen interessos en Europa de portar taronja de Sud-àfrica poc a poc s'adaptaran i seran capaços igual de poder vindre al nostre mercat, però per lo menos ja equilibrem un poc les regles del joc a falta de seguir aquesta lluita per implementar el que és el tractament en fred també a les mandarines, que sobretot a la província de Castelló ens afecten molt, perquè cal recordar que Sud-àfrica cada any està col·locant més mandarines en el mercat europeu i mos solapa molt l'inici de les nostres campanyes i, per tant, ahir també necessitem, no?, que n'hi hagi aquest equilibri. I, Tomé, no sé si ara ja tenim este punt, ja has dit que n'hi ha que seguir treballant això per a que s'introduïsca també aquest tractament en fred en les altres varietats, com les mandarines, les gimes, també els pomelos. No sé si en això encara és pront, perquè se va conèixer i s'anuncia la Comissió Europea ahir, però no sé si ja dins de les organitzacions agràries heu pogut parlar en algun representant governamental, ja siga més a nivell local, autonòmic, inclús europeu, de cara a veure com se pot seguir de cara a aconseguir que també aquest tractament se impulse en Naison, mandarines, en gimes i en pomelos. Sí, sí, nosaltres des del primer moment que va fer l'anunci al Ministeri, que ja parlava clarament de taronja, simplement ja vam contactar igual en l'administració valenciana que en el Ministeri per a dir de que n'hi ha que seguir lluitant per aconseguir que s'introduïsquen les mandarines. Jo penso que el Ministeri, després de molt de temps sense fer massa cas del sector, ara sí que és molt receptiu a aquesta lluita perquè ha vist que finalment ha guanyat una batalla també l'Estat espanyol, se veuen reforçats dins del Comitè Permanent de Sanitat Vegetal, on feia anys que no tenien una àmplia majoria per a prendre decisions d'estes, i tenim ja una majoria d'estats sensibles a, diguem, a defensar la sanitat vegetal dels europeus. Per tant, això és molt positiu. O sigui, llegit en un trasfondo, és més positiu del que ens pensem, perquè vol dir que després de molt de temps de treball hem guanyat una batalleta que no guanyàvem cap. I una batalleta que vindrà bé de cara a un sector, com diem, és el citrícola. Ara ja comencen i les varietats més grans i les varietats de taronja, que són, diguem, més nombroses o més majoritàries a la província de València, però que encara tenim així en Castelló, i que ha començat en molta perspectiva negativa, perquè parlàvem en agricultors aquestes últimes setmanes que diuen que els costos no se van afrontar perquè s'estava venent la taronja a un preu relativament molt baix. Sí, la veritat és que l'arrastre de la mala campanya de les navelines de les zones centrals de València estan provocant que les navels tardies, que nosaltres així sí que ja cultivem també més aquest tipus de varietats, que són les lanelate, per exemple, per a que ens entenga la gent, estan en un preu molt baix, estan entre 15 cèntims, 16 cèntims el quilo, el qual és per baix de lo que costa produir-les, i difícilment anem a salvar la campanya de la taronja, anem a salvar l'enguany. Jo crec que va ser molt difícil remuntar els preus per la situació que n'hi ha en el mercat i, desgraciadament, no anem a cobrir els costos en el que és la taronja. Sin embargo, l'altra cara de moneda són els xicotes cítrics, no? Les clementines i mandarines, que, degut a la baixada d'aforo i que han pogut eixir més ordenats al mercat, per lo menos estem tenint preus més estables. Pues esperem que aquesta campanya pues, se aconseguisca salvar, que a partir de la pròxima pues, pareix que en este tractament en fred almenys les taronges seguisquen bé. Lo que ara també quedarà serà té treball dins de la campanya citrícola i dins del món citrícola una altra vessant on teniu lluita des de les organitzacions agràries, que en el cas que sí que aneu tots de la Mayonich és en esa pugna en Agroseguro, que en esa extensió de garanties pel Pedrisco s'està enrocant i no està donant-lo, i va ser un problema com el que se va generar justament l'any passat en esa pedrega en abril, que va generar que molts agricultors no reberen esa assegurança. Sí, la veritat és que és un tema que no estem aconseguint revertir, a pesar de que anem tots units i també tot el sector, junten cooperatives també, i no hem aconseguit que se disca, no?, des d'Agroseguro a que no desaparega aquesta extensió de garanties. Nosaltres pensem que és vital, perquè necessitem donar una bona ferramenta al productor, i sense aquesta extensió de garanties anem a tindre un seguro que no va ser una bona ferramenta, va ser una ferramenta més bé justeta, no? I per lo tant, en un moment difícil i complicat, necessitem imperiosament de que tinguem les mateixes garanties que teníem abans. Doncs pendents estarem d'este tema, igual que estarem pendents de com avança el que ha sigut aquesta notícia per a començar l'any 2022 positiva, per fi arriba notícia positiva des de Brussel·les per al sector citícola
En ese tractament en fred que s'imposa a les taronges carquesques arriben des de Sud-àfrica i que esperem que se puga augmentar a tot el sector citrícola de cara a ajudar a les taronges nostres. Carles Peris, secretari general de la Unió de Llauradors, gràcies com sempre per atendre el telèfon de COPE. Enhorabuena per aquest primer pas en la lluita per la defensa dels nostres cítrics i a seguir endavant en la lluita completa, a aconseguir guanyar la guerra que se diu, que com dius ha sigut una batalleta, però segur que se van donant passes per a guanyar aquesta guerra front a les polilles i front a tots aquests espècies invasors i aquestes plagues que ens arriben d'altres cítrics foranis. Pues això esperem i moltes gràcies a vosaltres, com sempre. De la